I d'això és tot per avui, demà més. Demà més, i tant. Gràcies, Manel. Anem amb més informació. El Teatre Principal ja té nou director. Després que Joana Rom deixés el seu lloc, no està fins aquesta setmana, quan la Junta de Patrons de la Fundació del Teatre ha decidit reconèixer com a director Guillem Roman, fins ara director adjunt del projecte. Roman afrontarà l'any que ve, l'any que queda, de legislatura, i s'ha compromès a seguir la línia continuista de la programació del teatre. També haurà de fer-se càrrec d'una temporada austera a causa de les retallades pressupostàries, tot i que el Consell de Mallorca ja fa mesos que anuncia que està a punt de tancar negociacions amb un possible patrocinador. Encara que es manté en l'anonimat, sembla que salvaria la temporada d'òpera, que precisament comença demà amb el concert de Rèquiem. El que haurem de fer és intentar ajustar aquestes propostes a la situació econòmica que limita el número d'iniciatives per ell proposades.